Què és això? Uau, quin bitxo més maco! No sé quina espècie és, però segur que pertany als artròpodes. Ah, d'acord. Però què són les artròpodes? Els artròpodes són un fílum d'animals que estan caracteritzats principalment pel fet de tenir un exoesquelet, és un esquelet extern, és a dir, són organismes que tenen el cos dur, tenen el cos segmentat, format per diferents segments, i aquests segments tendeixen a fusionar-se amb unes àrees corporals que anomenem tagmes, i a més, una altra característica dels artròpodes és que tenen apèndix, és a dir, tenen potes articulades, que els permeten bàsicament el desplaçament. El nombre de potes i els segments en els que estan també ajuden, juntament amb els tagmes, a definir els diferents grups d'artròpodes que hi ha. Dintre d'aquest grup, d'aquest fílum dels artròpodes, trobaríem 4 subfílums, que són el grup dels quelicerats, que aquí hi hauria, entre altres, els aràcnids, que és el grup més conegut, potser. Dintre dels aràcnids, doncs, escorpits, àcars, aranyes i molts altres. Després tindríem el grup dels miriàpodes. En el grup dels miriàpodes trobem sobretot els centpeus i els milpeus i altres grupets més petits. I després tindríem els crustacis, un grup molt ampli, són tots aquàtics, tant d'aigua marina com aigües dolces. Tindríem una gran quantitat d'espècies aquí dins, entre altres les més conegudes, no? Doncs gambes, escamarlans, totes aquestes coses. I després tindríem el grup més ampli, que és el dels hexàpodes, aquí hi haurien els insectes. Els insectes tenim aquesta forma del cos, amb un cap, amb un tòrax i amb un abdomen, i en el cas dels insectes voladors, amb 2 parells d'ales. Els artròpodes, en general, es caracteritzen per tenir una exocutícula. Per tant, això fa que quan han de créixer, aquest creixement no sigui continu, sinó que necessitin treure's aquest esquelet extern, augmentar el seu tamany i tornar a segregar-ne un de nou. Aquest procés és el que s'anomena la muda. En el cas de la metamorfosi, doncs, el que trobem és que és una muda complexa que només trobem en el cas dels hexàpodes, mentre que les mudes la trobem en tots els artròpodes. El cas de la metamorfosi és només únic en hexàpodes. Dintre dels hexàpodes, la majoria d'espècies fan metamorfosi, que implica que hi ha un canvi a nivell ja de teixits, morfològic, d'estructures. La gent coneix molt el tema de les papallones, no? La papallona, quan és larva, és una eruga, i aquesta eruga, arriba un moment que fa la crisàlide, s'està unes setmanes allà dintre i allà dintre es converteix, no? I surt una papallona. Les libèl·lules és algo semblant, el que passa que això passa en unes hores. La major part de la seva vida la passen a l'aigua, i sobretot a muntanya pot ser que la diferència sigui tan bèstia com que es passin 4, 5, 6 anys sota l'aigua, perquè són en llacs de muntanya, que a l'hivern la temperatura és molt freda, i aleshores el creixement de les larves queda com en hibernació, i després, volant, estaran un parell de mesos, com a molt. Els artròpodes fan les mateixes funcions vitals o fisiològiques que fem nosaltres, ho fan d'altres maneres, simplement. Són organismes que han evolucionat de forma independent, es van separar del nostre ancestre comú fa més de 500 milions d'anys, per tant, diguéssim, els problemes vitals als quals ens enfrontem els resolem amb estructures diferents. En el cas concret de respiració, doncs això dependrà molt, evidentment, de si l'artròpode és de vida aquàtica o si és de vida terrestre. Si és de vida aquàtica, generalment tenim brànquies. Aquestes brànquies generalment estan associades als apèndixs locomotors, a les potes, i solen ser petites ramificacions que surten a la base d'aquestes potes, aquestes les coxes. Quan els artròpodes colonitzen sediments terrestres, que ho fan de forma independent, per una banda dels aràcnids, per una altra banda els centpeus i per una altra banda els insectes, pròpiament parlant, doncs s'inventen altres estructures. En el cas dels aràcnids, les aranyes, els escorpins, apareixen el que anomenen pulmons, que no té res a veure amb els nostres pulmons, de fet són invaginacions d'aquestes brànquies internes per evitar la dessecació. Però en el cas dels miriàpodes, dels insectes i també d'alguns aràcnids, apareixen unes estructures que s'anomenen tràquees. Les tràquees són com foradets, no?, que tenen a la cutícula en diferents parts, principalment al tòrax i sobretot a l'abdomen. Llavors són com conductes, són invaginacions realment de la cutícula i en forma de conductes que a mesura que van entrant dintre del cos de l'animal es van ramificant. I aquestes ramificacions cada cop són més primes, més primes, més primes, fins que arriben directament al teixit que s'ha d'oxigenar.
Què passa? Doncs que la pressió parcial d'oxigen que hi ha fora és més alta que la que hi ha dintre de l'animal i llavors l'oxigen tendeix a entrar sol de fora cap a dins. Perquè els gasos sempre van d'allà on tenia més pressió parcial on tenia menys. I en el cas del CO2, doncs el mateix. Què passa? Que hi ha molt més CO2 dintre de l'animal que a fora, a l'atmosfera, llavors el CO2 tendeix a sortir cap a fora per aquests conductes. Els artròpodes no tenen dents, no mosseguen. El que tenen són apèndixs, potetes especialitzades, associades a la cavitat bucal, que poden tenir diferents formes i que per tant permeten això, des d'injectar verí, com és el cas de les aranyes, per tal de paralitzar la presa, després alimentar-se ja xuclant-les, perquè les aranyes són xucladores, no masteguen. O podem tenir, per exemple, en el cas de molts insectes, l'aparició de mandíbules, que aquestes sí que tenen aquesta capacitat, diguéssim, de processar l'aliment, de mastegar, ja sigui una presa viva, o pot ser una substància orgànica, o pot ser una planta. Jo dintre dels artròpodes, principalment, el que faig és treballar amb hexàpodes, i dintre dels hexàpodes són insectes socials, s'organitzen en castes, les castes són rols que prenen cada un d'aquests individus i llavors aquests rols els fan tenir un paper concret a dintre de la colònia. Com es reprodueixen els insectes socials? És un dels sistemes reproductius per mi més interessants que hi ha en el món animal aquí. Perquè és un sistema reproductiu que es coneix amb el nom d'aplodiploidia. És un nom una mica estrany perquè té a veure amb temes genètics, però vaig a fer-ho fàcil. Les reines ponen ous, tots els insectes ponen ous, però en el cas dels insectes socials, les reines poden triar els ous que ponen si estaran fecundats o no estaran fecundats. Si estan fecundats, sortiran femelles, sempre. Llavors el sexe està condicionat per si l'ou està fecundat o no ho està. En el cas de les formigues, obtenen aquesta esperma un sol cop a la vida, és a dir, les reines verges es caracteritzen perquè són reines alades, aquestes reines es reprodueixen amb els mascles, pot ser en un vol nupcial que surten totes allà volant i es barregen amb els mascles, o pot ser dintre del niu, és igual, el cas és que només s'aparellen un cop a la vida. En aquest moment obtenen l'esperma de diferents mascles, tot l'esperma que necessitaran durant tota la seva vida. I el guarden dintre d'una espècie de saquet que es diu espermateca dintre del cos. I aquest esperma es manté perfecte tota la seva vida. Les aranyes és un dels grups en els quals està millor estudiat el tema de l'evolució, la coevolució sexual. Són temes que tenen a veure amb els diferents interessos de mascles i femelles a l'hora, diguéssim, de ser exitosos evolutivament. Les femelles són molt selectives amb els mascles, mentre que els mascles bàsicament intenten reproduir-se amb qualsevol femella que troben pel camí. La major part d'aranyes, quan fan la posta, generalment posen bastants ous, 20, 30, 40 ous, que generalment els emboliquen amb la seda i es protegeixen els primers estadis. D'aquests ous surten aranyetes petitones que viuen els primers estadis, les primeres mudes que hem abans amb la mare, i eventualment, diguéssim, es dispersen. En les aranyes hi ha un tipus de dispersió molt curiós, que s'anomena ballooning en anglès, que bàsicament consisteix en deixar anar un fil de seda, fer-ho servir com si fos una cometa i sortir volant. La biodiversitat que tenim a Catalunya és molt gran, comparat amb la península Ibèrica i amb Europa. A la península Ibèrica hi ha unes 230 espècies de papallones diürnes, a Catalunya n'hi ha 203, 204, i aquí a la Cerdanya en tenim 165. El que fem amb un programa dirigit pel Museu de Granollers és, durant 6-7 mesos a l'any, o sigui, comencem l'1 de març i acabem el 30 de setembre, un cop a la setmana fem un recorregut que sempre és el mateix i vas comptant totes les papallones que veus. Les papallones diürnes va molt bé de fer-ho, primer, perquè són més o menys fàcils d'identificar, segon, perquè són molt bons bioindicadors, són molt sensibles als canvis de l'estructura o la composició de la vegetació, són molt sensibles al canvi climàtic i en general són sedentàries. Per tant, si cada setmana i cada any durant temps anem fent el mateix recorregut i anem comptant, quan analitzem aquests resultats i veiem les diferències que hi ha d'abundància amb el temps, doncs això no només ens dona una informació sobre
si hi ha més papallones o menys papallones, sinó que també ens donen informació de l'hàbitat aquell. Si les papallones es van mantenint, doncs vol dir que l'hàbitat està bé. La que hi ha alteracions d'hàbitat, doncs es nota moltíssim. Realment hi ha evidències científiques que demostren que cada vegada hi ha menys abundància de determinades espècies d'insectes i d'artròpodes en general. Sobretot, una de les amenaces més grans és l'ús d'insecticides d'ampli espectre, perquè no només eliminen l'espècie diana, sinó que també està afectant de manera col·lateral altres insectes que hi hagi a la zona. I després també el canvi climàtic és un altre problema molt important i la fragmentació de l'hàbitat. També un tema important, la base que està poc estudiat amb els artròpodes, és l'efecte d'espècies alienes, d'espècies invasores, espècies exòtiques, que poden, sobretot en el cas de certes plagues forestals, puguin estar desplaçant o destruint l'hàbitat o desplaçant altres organismes nadius. Clar, com seria un món sense insectes socials, per exemple, o sense artròpodes? Doncs clar, hem de tenir en compte que aquests animals són la base de la piràmide tròfica en els ecosistemes i que molts animals s'alimenten d'artròpodes de manera habitual, inclús hi ha alguns animals que són només insectívors, ocells, molts vertebrats. A part dels ocells potser trobem també amfibis o inclús algun mamífer. Seria l'apocalipsis, la separació dels insectes artròpodes en general. Tot i que només sigui per abundància i per plasticitat, per la capacitat de fer diferents funcions, bàsicament estan implicats en totes les funcions ecològiques dels ecosistemes. Per tant, la manca d'aquests artròpodes bàsicament faria col·lapsar els ecosistemes, d'acord? Perquè fan totes les funcions de descomponedors sense oblidar els pol·linitzadors. O sigui, bona part dels cultius, tant els cultius humans, diguéssim, com de plantes silvestres, moltes d'elles estan adaptades a ser pol·linitzades per artròpodes. El primer que faltaria seria que la gent conegués. O sigui, de la mateixa manera que la gent ja s'ha arribat a conscienciar que és important cuidar-nos dels mamífers, dels ocells, inclús dels reptils, dels amfibis, tots aquests animals més grossos, doncs també entengués, primer, que hi ha uns animals més petits que són iguals d'importants per l'equilibri dels ecosistemes i que els hem de cuidar i els hem de mantenir. Què fan els governs per aturar aquest declivi, diríem, d'animals, d'artròpodes i d'insectes? A nivell d'administració, ajuntaments i tot això, seria interessant generar més zones verdes, A nivell de persones, per exemple, introduir o plantar en els balcons, on sigui, plantes que puguin donar nèctar o pol·len, abelles, abellots, que no tinguin por d'aquests animals. I no només per tenir allà un formiguer al teu jardí, si no et genera una molèstia gaire gran, anar-ho a eliminar, sinó intentar conviure també amb aquests animals, perquè a no ser que sigui realment una molèstia gran, potser es pot conviure en aquell mateix lloc i d'una manera més respectuosa.